Bon dia. Feliç confinada diada de Sant Jordi. Agraint a la Biblioteca de Clasala que ens hagi donat l'oportunitat de poder presentar els nostres llibres, jo us vull presentar un parell. Un, que hauria d'haver sortit aquesta diada de Sant Jordi, si no hagués sigut per les causes de la crisi sanitària que ho han impedit, que és un que em fa una especial il·lusió perquè ha costat de que sortís, ha costat de fer-se, i que és el llibre Jaume Valls, Todo lo que pude, que és la història d'aquest líder sindical i obrer, el més representatiu probablement de la història de l'Hospitalet dels últims anys, que parla de la seva vida, però també parla de la història de la ciutat de l'Hospitalet durant l'últim franquisme, durant bona part de la transició i pràcticament fins ara mateix. És un llibre que sortirà probablement el mes de maig o el mes de juny, esperant que pugui ser un regal especial pel 90 aniversari del Jaume Valls. Aquest és el llibre que ja us dic que hauria d'haver sortit per Sant Jordi i us presento també un altre llibre que va sortir el Sant Jordi passat, que és aquest, Acollidora Calcuta, que malgrat el que el títol diu, és un llibre que està referit exclusivament a la ciutat de l'Hospitalet. Són 10 narracions de ficció, 10 narracions breus que estan ubicades als diferents barris de la ciutat i que tracten temes, sota una vessant històrica, temes d'estricta actualitat. Tots dos llibres es poden adquirir. El primer està a la plataforma www.mecenis.com i aquest llibre en paper el podreu trobar també a www.animamecenics.com. Moltes gràcies.